Doncs bona tarda per venir a aquesta xerrada. Em dic Joan Manel, soc membre de la plataforma Zeroport, plataforma pel decreixement del port i l'aeroport. I bé, us agraïm l'assistència a la xerrada que organitzem conjuntament amb la PTP i Zeroport i per un motiu que us explicaré més endavant. Però sí que primer volia fer una mica d'introducció d'alguns punts de com hem arribat fins aquí. I el primer és la lluita de l'aeroport. La lluita de l'aeroport ja fa anys que dura, segurament durarà uns quants anys més, i des de Zeroport sempre hem intentat explicar de la millor manera possible el per què és del tot innecessari, contraproduent i irresponsable que els diferents governs espanyol i català insisteixin cegament en aquest projecte i igualment que ho fan els governs també ho facin els lobbies econòmics i empresarials. I aquesta explicació pedagògica sempre hem intentat fer-la mirant de cercar el màxim d'aliances possibles. I en relació amb el foment d'una mobilitat al servei de la majoria, podem posar alguns exemples. Per exemple, fa un any, diverses entitats van fer un comunicat conjunt per denunciar que el projecte del baixador de l'alta velocitat a l'aeroport de Girona havia rebut la llum verda definitiva per part del govern, quan hi ha molts altres projectes que tenen un objectiu de fomentar la mobilitat local i facilitar la mobilitat de la gent que viu a les comarques de Girona, que no s'estan duent a terme, i allà és un entorn en què majoritàriament tothom es desplaça o amb autobusos o amb vehicle privat. Després, també en el marc de la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible i conjuntament amb unes altres entitats van publicar fa també cosa d'un any una carta oberta per denunciar també les incoherències de les polítiques públiques de la mobilitat del govern català i reclamar un model compatible amb la vida, perquè aquesta carta parlava sobretot dels materials que es fan servir per desenvolupar les polítiques de mobilitat que es volen dur a terme i que passen molt sovint amb el foment i la subvenció dels vehicles elèctrics per davant de les mobilitats més col·lectives. I llavors, i més recentment, i amb la vigent crisi del servei de Rodalies i arran del projecte de la R-Aeroport, hem establert recentment una aliança nova i interessant amb els col·lectius de defensa de Rodalies i sobretot amb la PTP, a qui agraïm l'ajuda que ens han ofert fins ara i l'atenció, i que fruit d'aquesta conjunció d'interessos ha sorgit aquesta xerrada i bé, aquest és el camí una mica que hem seguit fins aquí avui. Llavors, la Georgina Montesinos, que és la secretària de la PTP, que no sé si la coneixeu, jo sí, però la presento, parlarà de diversos informes que ha fet la PTP per mirar de reduir l'activitat aèria en la mobilitat col·lectiva. I l'Ariadna Coten, que és membre de la plataforma Zeroport, també explicarà què fem des de la plataforma i en quin moment ens trobem en la lluita contra l'ampliació de l'aeroport. Així que no m'allargo més, els dono la paraula i tot vostre. Bé, doncs moltes gràcies per ser aquí i espero que el que us expliqui us sembli interessant. El primer amb el que començo és una miqueta, diguem-ne, potser així un poc alarmista, però realment és una metàfora que a mi m'agrada utilitzar moltíssim i és, si jo us oferís quan hem vingut aquí, imagineu-vos que aquesta gerra d'aigua que hi havia fresqueta estigués de color marró. Us l'haguéssiu beguda? Segurament no. Si esteu molt desesperats, doncs potser sí, però segurament quan jo us ofereixo un got d'aigua d'aquest color i bruta o amb tropezones pel mig no la veuríeu. Doncs el que ens està passant a la nostra ciutat i en moltes ciutats és que aquest got d'aigua brut és el que estem respirant cada dia. És aquesta metàfora de si no ens beuríem un got d'aigua bruta, per què sí que permetem que hi hagi aquesta contaminació i que diàriament estiguem respirant un aire brut.
Clar, per què diem això, no? Per començar una mica com aquesta introducció, i és que l'aviació, com veiem en aquesta gràfica, no només hi ha unes emissions de CO2 associades a l'uso com les que coneixem habitualment, sinó que el que tenim també són unes emissions que se'ls diu d'altitud, i això fa que hi hagi encara molta més contaminació que acaba residint a la nostra ciutat. Alternatives n'hi ha, no? Vull dir, aquí es veu a la gràfica perfectament com l'autobús, inclús el cotxe, no? Poden arribar a ser alternatives viables a utilitzar, o sigui, alternatives, emissions que són molt més menors que no pas les de l'aviació. Tot això que ara presentaré, com deia el company, pertany a un estudi que vam fer, crec que ara fa un parell, 3 d'anys, juntament amb la Fundació Mobilitat Sostenible i amb EcoUnion, que precisament es deia Barcelona Destinació Zero Emissions. Per què? Perquè la idea d'aquest estudi era sobretot analitzar el turisme que arriba a Barcelona, perquè majoritàriament el turisme arriba a Barcelona amb avió. D'acord? Sí que és veritat que, evidentment, tenim un cert turisme que és més nacional, que ve directament de Catalunya i que aquest segurament no faci servir l'avió, inclús el d'Espanya. Tothom coneixem l'exemple i és l'exemple que posem sempre, no? Abans Barcelona-Madrid es feia amb avió, avui dia és impensable pensar que algú faci un Barcelona-Madrid amb avió. És molt més fàcil inclús fer-ho amb AVE perquè no has d'estar tantes hores abans, teòricament, perquè ara amb els retards i de més inclús afecten a l'alta velocitat. Però el que ens permet el tren també és tenir com una miqueta més de flexibilitat, estar més còmodes. Llavors, aquest 81% de turistes acostumen a ser europeus, de fora d'Europa, etc. i arriben amb avió. I això és un problema, perquè a més, aquesta dada és de fa uns anys, no sé si ara segueix o no segueix amb aquest 81% o podria ser que hagués crescut. Per què venen només amb avió? O majorment amb avió? El problema és que venen amb avió bàsicament perquè no hi ha alternatives amb tren. De fet, l'única, no sé si encara existeix o no l'alternativa que hi havia transfronterera, però és totalment dissuasòria perquè té uns horaris que no funcionen bé per poder ser usada amb freqüència com podria ser un vol, o sobretot hi ha un problema molt gran que són els preus. Amb el tren, quan tu intentes viatjar amb tren a nivell europeu, el preu és completament dissuasori respecte als preus dels avions. Tots hem vist quan costa viatjar amb Vueling i quan costa agafar un tren, ni que sigui per anar fins a París. Ara bé, el tema del vol, la gent, com dic, no ho fa entre cometes perquè vulgui, sinó perquè no hi ha alternativa. Hi ha una enquesta que es va passar a nivell europeu on es va preguntar a la gent si estava disposada a fer canvis. I d'aquí és on veiem les dades. Em posaré aquí, que així les veig una mica millor. La gent realment està disposada a fer aquest canvi. Hi ha aquest concepte de la vergonya de volar, que se li diu, i bàsicament el que ens indica és que hi ha gent que si hi hagués una alternativa estaria disposada a fer el canvi. Veiem les dades. A nivell espanyol són gairebé un 50%, 46%, i a nivell europeu un 36%, que encara que no sembli una gran dada, és suficient per poder fer aquest canvi. En segon lloc, per què la gent utilitza els avions? Deixaria d'utilitzar els avions, perdó, perquè tenen por a volar. Hi ha gent a qui no li agrada volar i, per tant, viatja menys del que voldria pel simple fet que si l'única alternativa que tenen per poder anar a visitar una ciutat és l'avió, doncs decidiran no volar perquè tenen aquesta por. El que dèiem, hi ha voluntat de canvi i, a més, es va fer aquesta enquesta, es va segregar per diferents hores. El que serien les 7 hores seria allò que diem el tren nocturn, realment. Ningú pretén estar 7 hores enxufat dins d'un Irio, diguem-ne, no? Però amb els trens nocturns sí que hi ha aquesta opció. Inclús amb les 5 hores podríem arribar a debatre si considerem o no que serien nocturns. Però el que veiem és que hi ha una voluntat real de canviar aquests vols que els diem, sobretot els de radi curt, que si hi hagués l'alternativa amb tren es faria. I, finalment, aquí ens queda l'últim, la tendència que sempre ens passa a Espanya versus Europa. A Espanya acostumem a anar sempre al revés del que fa Europa. És
Mira, és el que ens passa. Europa potencia els tramvies, nosaltres els trèiem, no? Europa potencia en algunes zones el tren nocturn, nosaltres traiem l'últim tren nocturn durant la pandèmia perquè total ens molesta i qui vol anar a Galícia dormint. Era l'últim que quedava. Per tant, aquí també tenim una tendència habitual a nivell espanyol que sempre anem a la cua i sembla que haguem d'esperar que algú li funcioni per nosaltres dir, vinga, va, doncs ho provem. Això d'aquí és una mica el resum d'aquest primer treball que es va fer i és, vale, molt bé, la teoria està molt bé, traiem avions i posem trens, però és viable. El que vam estar buscant i el que vam estar mirant sobretot és per la zona. On està? Per aquí. Totes aquestes connexions d'aquí, d'acord, amb un objectiu clar, que és reduir les emissions que arribaven, en aquest cas era un estudi focalitzat a Barcelona, a través d'aquesta aviació. La idea, sobretot, era intentar que a partir de noves connexions a dins de la península ibèrica inclús, hi haguessin alternatives a volar no només per al turisme intern, sinó també extern, perquè al final sí que és veritat que l'aeroport del Prat rep molt de turisme, però això es pot reproduir a qualsevol aeroport de la península. Això d'aquí eren les diferents propostes que es van fer. Com sempre són propostes teòriques, després sempre cal analitzar-les una mica més en profunditat, però el que veiem és que si nosaltres anem millorant a poc les connexions, anem afegint xarxa d'alta velocitat o de velocitat alta. No tot té per què ser alta velocitat, hi ha moments en què la velocitat alta és suficient per anar cobrint aquestes distàncies. I millorem els temps de viatge, si ens fixem, el que aconseguim és que, a excepció d'alguns molt puntuals, que aquells ja serien els que diem més trens nocturns, la majoria de viatges els aconseguíem reduir bastant en el temps de viatge. Què vol dir això? Si recordem la diapositiva, aquella que hem vist abans, hi ha molta gent que està disposada, amb aquestes hores més reduïdes, a poder fer el canvi del tren a l'avió. Clar, l'objectiu realment seria poder eliminar els vols i que tot es pogués fer amb tren, realment. I això és una miqueta aquesta reflexió, que la pregunta que més ens fem no és tant el que vinguin o no vinguin els turistes, al final és una cosa que acabarem tenint, som una ciutat turística, sinó com arriben, que és on hi podem incidir realment. I aquí és on entraríem en aquest segon estudi que vam fer, segon és paral·lel potser, aquest el vam començar quan va haver-hi la primera gran aportació de l'ampliació del Prat, tota la rebombori, i juntament amb l'Ajuntament del Prat vam fer un estudi d'alternatives a l'ampliació. Si no podem eliminar tots els vols, com a mínim intentem que no tots els vols arribin a Barcelona, que és una de les coses que al final la ciutat està com està. En aquest cas, el que vam agafar és la premissa de connectar els aeroports litorals, que li vam dir, Girona i Reus, amb el Prat. Com fem aquesta connexió? A través del ferrocarril. Aquest ferrocarril no només seria un ferrocarril per donar servei i nodrir els aeroports, sinó que alhora també serviria per donar servei a tot el corredor de connexió. Això s'explica més aquí. És el que dèiem, combinem alta velocitat amb velocitat alta. Velocitat alta simplement que no arriba a 300 km per hora, per entendre's. És un concepte tècnic, una petita diferència, però que realment, avui dia que hi ha limitacions de velocitat, podem veure les diferències que hi ha quan anem 50 km més o menys. La idea és la que dèiem, no és només que connectem els aeroports perquè sí, sinó, primera, és intentar reduir aquest nombre de vols que arriben a l'aeroport del Prat i que era el gran argument és que, clar, ens arriben tants vols que necessitem ampliar les pistes perquè no hi cabem. Hi ha alternatives, no cal ampliar la pista, potser el que hem de fer és no rebre tants vols en aquest aeroport. Tot i ser conscients que Barcelona és un lloc on hi ha molt de turisme, on hi ha molta demanda per poder venir, etc. Llavors, aprofitar aquestes mateixes connexions, no només per el que dèiem cobrir els vols, sinó alhora donar servei també a les poblacions properes. De manera que si anem combinant els dos serveis que comentàvem d'alta velocitat i velocitat alta, el que aconseguim també és tenir una freqüència de mitja hora de connexió. Segueixo dient que tot això és teòric, després cal fer malles, etc., però
si nosaltres podem garantir una freqüència de 30 minuts, deixa de ser una cosa com més etèrea a aterrar-ho i dir, ostres, és que potser si cada 30 minuts em passa un tren, més útil i no només per anar a l'aeroport, sinó inclús per la mobilitat quotidiana. I això una miqueta, aquí resumim aquesta idea, que és, més que resumir, és com aconseguiríem que això fos una realitat. La realitat en la que ens trobem és que venir a Barcelona amb el teu avió de Vueling és extremadament barat. Et costa el mateix venir a Barcelona que anar-te'n a Reus o que anar-te'n a Girona o que anar-te'n a Lleida en el cas que es pogués fer servir i no hi hagués boira. Què vol dir això? Doncs que si jo tinc la meva aerolínia i pel mateix preu puc anar a la capital, per què nassos me n'he d'anar a Reus, a Girona i fer que la meva gent hagi d'agafar un tren o el que sigui? Doncs aquí hi ha la primera part important d'això i és les taxes a l'aviació. És molt important que l'aviació no pugui volar lliurement, sinó que hi hagi unes taxes que la limitin. I això ens permetria que volar a Girona o volar a Reus fos més barat que volar a Barcelona i, sobretot, això ja està més enfocat i aquí ja veieu cap on vaig, les aerolínies low cost, que són les que més abunden a l'aeroport del Prat, més que les que fan llargs recorreguts, etc., aquestes tinguessin un incentiu per fer aquest canvi i anar-se'n cap a l'aeroport de Reus, a l'aeroport de Girona, etc. Al final, en aquest tipus d'aerolínies, el que prima és el preu. Ja sabem que viatgen amb el combustible just, ja sabem què ens passa quan hem de posar-hi una maleta que passa un centímetre de les mesures, etc. Per tant, el preu per ells és un intensiu que si m'invento, per venir a Barcelona han de pagar 1.000 i per anar-se'n a Girona n'han de pagar 10, el més probable és que se'n vagin a Girona. I després ja a l'usuari que es busqui la vida, perquè ells ja no entrarien en aquesta part. Ara bé, no és només com convèncer les aerolínies, sinó també com convèncer les persones. El que dèiem, l'aerolínia no es preocuparà de si hi ha un tren, de si no hi ha un tren, però si fomentem aquestes connexions garantint que els aeroports de punta a punta, com veiem en la diapo anterior, aquí, tant des de Reus, a Barcelona, com fins a Girona, estiguin connectats amb una freqüència de cada 30 minuts, el que aconseguim també és que les persones tinguin interès, els usuaris tinguin interès i les usuàries en voler fer aquest canvi o en acceptar aquest canvi, perquè al final tots hem viatjat algun cop i també és veritat que ens agrada anar el més a prop possible del nostre destí, però si aconseguim que hi hagin incentius i que sigui fàcil, i per fàcil, per exemple, el que nosaltres havíem pensat és sobretot quan jo he de fer aquest viatge, que és combinat d'avió i tren, entendre-ho com un sistema, que no siga només, jo agafo el vol i un cop estic a Girona o a Reus he de buscar on està la màquina, he de buscar on està el bitllet, on està el tren, sinó que tot amb un bitllet únic i, important, flexible, per assumir possibles retards, etc., l'usuari pugui fer aquest trajecte complet, arribant a Reus o a Girona i desplaçant-se cap on sigui, que no té per què ser Barcelona pròpiament dit, sinó que també es pot fomentar que hi hagi un turisme més diversificat i no tot el turisme de masses acabi anant a la ciutat i ens ocupi únicament tota la ciutat. I això encaixa amb aquesta altra part de la integració juntament amb la connexió. Clar, aquí hi ha un altre element que justament ara que estem en una crisi important a nivell ferroviari és rellevant i és la fiabilitat. Si el sistema ferroviari que tenim cada 2x3 està fallant, hi ha aturades, el centre de control no funciona, etc., evidentment aquestes propostes són paper mullat i no van enlloc perquè no hi ha aquesta seguretat per l'usuari. Aquí sempre estem intentant que dins del que estem intentant com esparcir la gent una miqueta pel territori, alhora no els hi posem més dificultats afegides. Que diem, tots hem set turistes i és veritat que, malgrat no ens agradi quan venen a casa nostra, també nosaltres en algun moment anem a casa dels altres. Per tant, intentàvem buscar un equilibri de com voldríem que això pogués ser per intentar que es fos el més equilibrat possible. I això és una miqueta el resum aquest de que la combinació d'infraestructura, de servei, de connexió, de poder tenir-ho tot enllaçat com un concepte de xarxa és el que ens faria que aquesta proposta de deslocalització una miqueta d'aquests vols que venen a Barcelona i sobretot aquests low cost, que al final són
potser els que tenen més freqüències, potser no, són els que tenen més freqüències de l'aeroport del Prat, els que n'hi ha més, els que ocupen més slots, etc. Per tant, la idea és una miqueta de diversificar això. Ara bé, idealment seria que hi hagués un govern amb una governança forta que apostés pel que vèiem al principi, que és descarbonitzar completament els vols. Dins, recordem, uns marges, no? Vull dir, suposem que anar amb tren fins a Nova York pot ser una mica complicat des d'aquí, però hi ha moltes altres circulacions, moltes altres relacions que es podrien arribar a fer amb tren i no s'estan explotant o, per contra, s'han anat eliminant a poc. En aquesta diapositiva el que veiem és una proposta que vam incloure en aquest darrer estudi que vam fer de les ampliacions, que bàsicament, com deia al principi, parlem de vols de radi curt i després veurem els serveis de radi curt i els serveis nocturns. Els de radi curt són aquells que podem fer en unes hores, que també són aquelles que vèiem en aquella enquesta que la gent està disposada a acceptar per fer el canvi d'usar l'avió al tren. No són connexions estrafalàries, són connexions dins la península i alguna per França, connexions que en algun moment potser ja havien existit, d'altres que es proposen, però que al final el que estem intentant transmetre és que l'alternativa hi és. I no és una cosa de cotxes voladors o de nova tecnologia superimpactant, sinó que és simplement donar una cobertura als serveis de tal manera que intentem millorar els temps de viatge en la mesura del possible. Hi ha alguns que, evidentment, ja estan bastant optimitzats. Aquesta relació, per exemple, evidentment, és amb l'AVE i ja la tenim coneguda, igual que el Barcelona-Madrid. El que dèiem, l'exemple del Barcelona-Madrid és el més fàcil de veure de quan els vols van quedar totalment suprimits quan va haver-hi un AVE. I per contra, l'altra cara de la moneda són els vols nocturns, que aquí sí que ja... Ai, idalem vols, Sí, m'han netejat el cervell, jo crec. Els trens nocturns, que, mira, no hagués pogut ficar alguna foto. Hi ha uns trens nocturns actualment que ja no són aquells que potser hi ha gent... Jo no els he viscut, però hi ha gent que sí, que són més vells i que feien una miqueta de por anar-hi. Hi ha uns trens nocturns actualment molt moderns, amb tota mena de comoditats, que estan adaptats a la vida actual. Si podem carregar el mòbil, sí, podrem carregar el mòbil, etc. I això ens permet que viatjar en el tren nocturn sigui una experiència, una bona experiència i no un suplici, com a vegades hi ha gent que diu és que clar, és que no hi ha seguretat, em fa por quedar-me dormit. Totes aquestes barreres, diguem-ne, més mentals, s'han anat superant a poc. Què ens permetria el tren nocturn? Doncs, com dèiem, és una de les coses que sempre el Pau Noi, de fet, que pensava que vindria, al final no ha vingut, sempre ens deia, i era que viatjar en tren nocturn és realment una hora de viatge, vagis on vagis, perquè és mitja hora per adormir-te i després el despertador mitja horeta abans per poder arribar i estar una miqueta decent i netejar-se la cara. Això és la idea que sempre volem transmetre amb el tren nocturn, i ens permet salvar distàncies que ens permetrien anar realment fins a Itàlia, tot el que és... Clar, com dèiem, evidentment no podem anar fins a Nova York o fins a Los Angeles amb tren, perquè primer hauríem de construir un pont bastant gran i no sé si això algú estaria disposat a pagar-ho, però sí que ens podem moure per Europa. No hi ha un impediment físic tan gran com perquè no ens hi puguem moure. I el que dèiem, el tren nocturn ens permet, per exemple, un dels avantatges que també sempre es diu del tren nocturn és que et pots estalviar una nit d'hotel, et permet moure't si després tens una connexió més enllà perquè hi ha un vol que t'interessa agafar-lo a una altra banda o perquè vas a treballar, etc. Dona una llibertat que amb els vols no tenim, perquè al final els vols també hem de recordar que hem de ser-hi unes hores abans, després tota l'estona que tens amb les maletes, són circuits molt grans, normalment amb els trens tots aquests circuits es tornen molt més senzills i això és el que volem fomentar. I així com per acabar, i així dono pas ja també a l'Ariana, per nosaltres creiem que la millor ampliació d'un aeroport, sens dubte, és ampliar la xarxa ferroviària. Bé, doncs, mentre es posa la presentació,
Moltes gràcies per venir. Jo vinc de Zeroport, que és una plataforma que es va fundar, es va constituir l'any 2019, en certa manera, perquè va haver-hi aquí una conferència d'una associació que es diu Stay Grounded, que ells aboguen perquè la gent voli menys i agafi més el tren, i arrel d'això, i que ja sabíem que hi havia en l'horitzó una ampliació possible de l'aeroport de Barcelona, una pila d'entitats socials i ambientals ens vam unir per començar a lluitar contra això. I també vam afegir també el tema del port, perquè és l'altra gran infraestructura de la ciutat de Barcelona contaminant i que no para de créixer. Llavors, jo us explicaré una miqueta l'ampliació de l'aeroport, les anteriors i com està una miqueta la situació. Bé, primer començaré a parlar de l'anterior ampliació de l'aeroport. L'anterior ampliació de l'aeroport que es va plantejar va ser l'any 2021, va ser fa 5 anys. Per què fa 5 anys? Perquè AENA, que és el gestor aeroportuari, que és el que porta la gestió de l'aeroport de Barcelona i de gairebé tots els aeroports d'Espanya, ells fan uns plans cada 5 anys. Llavors, l'any 2021 estàvem fent la planificació que es diu DORA, Documento de Regulación Aeroportuària, que és un rotllo de document, i estàvem fent la planificació del que anava a fer AENA entre el 2022 i el 2026. Llavors, fa 5 anys, ells van plantejar que en el DORA 2022-2026 volien posar l'ampliació de l'aeroport del Prat. Què volien fer llavors? Doncs ells volien passar de 55 milions de passatgers que hi havia en aquell moment, volien passar fins a 70, i el motiu el que deien era que Barcelona tenia que ser un hub intercontinental. Era la paraula que llavors es deia més, és a dir, que una mica com és Madrid, que això fos un aeroport de connexions. Com ho volien fer? Doncs volien invertir 1.700 milions d'euros, ampliaven la tercera pista, que és la part de baix, la que està en groc, volien fer una nova terminal satèl·lit, tot el que és la ciutat aeroportuària, que és aquest tros entre el Prat i l'aeroport, començar a... Ara està... Hi ha carrers, però està buit, volien omplir-ho amb temes logístics, hotels, centres comercials, etc. Són terrenys d'AENA, per cert, terrenys que se'ls va donar a preu molt barat des de fa molts anys. I després, una de les coses que es va parlar més és que aquesta ampliació de la tercera pista afectaria els espais naturals de la Ricarda, que són aquella part de la dreta, aquella part rosa d'allà. Què implicava que afectessin els espais naturals de la Ricarda? Doncs que en teoria els espais naturals no es poden tocar. I aquí ve un dels grans impediments per poder fer aquesta ampliació i la que ve ara. A l'ampliació que van fer l'any 2004-2009, estem parlant de fa 20 anys, més de 20 anys, es van pactar unes compensacions ambientals. Per què? Perquè, a part que es va desviar el riu, es van carregar parts importants d'espais naturals. Bé, una gran part d'aquestes compensacions el 2021 no es van complir, de fet, ara n'hi ha moltes que tampoc s'han fet, i l'entitat DEPANA, que és una entitat ecologista amb la qual col·laborem i que porta molts anys lluitant perquè sobrevisqui el Delta, va presentar una queixa a la Comissió Europea. La Comissió Europea la va admetre i l'any 2021, precisament el mateix any de l'ampliació, van fer una carta d'emplaçament. Una carta d'emplaçament és com un pas previ a fer una sanció a l'estat espanyol pel mal estat del Delta i perquè no s'havien fet les compensacions. Aquesta carta d'emplaçament ara encara està oberta, és a dir, que per la Comissió Europea tot això encara no s'ha fet. Estem parlant de fa més de 20 anys i estem igual. Llavors, no us explicaré tot aquest rotllo perquè és horrible, però això són totes les compensacions que no s'han fet i allò era els 4 punts importants pels quals Europa diu que per ara no s'ha de fer aquesta ampliació. Han passat 5 anys i llavors i AENA ha de fer el nou DORA, perquè cada 5 anys en fa un. I ara tenim una nova proposta d'ampliació. Aquest cop volen arribar a les 90 operacions per hora, ja no són 70 milions de passatgers, sinó que volen arribar als 80. I els objectius ja no és fer un hub, perquè es van donar compte que això era com... Ja es van donar compte que això, Barcelona ni era un hub, ni cap aerolínia volia instal·lar-se a Barcelona per ser un hub, es van donar compte d'això, i ara llavors ja parlen de millorar la competitivitat i la internacionalització de l'economia i captar talent. No parlen de turisme, parlen d'això. Per cert, només una dada, volen ampliar les destinacions intercontinentals per
internacionalitzar l'economia. Bé, doncs, com veieu aquí, les destinacions intercontinentals no han parat de créixer i ara ja no estem en 54, crec que estem en 57 o 58, o sigui que no paren de créixer amb l'aeroport com el tenim ara. Bé, llavors, què proposen ara? Bé, ja no són 1.700 milions, són 3.200 milions. Això pel cap baix. No afectarà només a la Ricarda, sinó que afectarà a la Ricarda, que és la part de dalt, i al Remolà, que és la part de baix. Els dos espais naturals afectarà ara. Volen fer igual la nova terminal satèl·lit, però també compren que volen no només augmentar el Prat, sinó augmentar els altres aeroports, perquè també compren de fer connexions amb alta velocitat i fer una nova estació al Prat. És a dir, que ho volen tot, ampliar l'aeroport i que els altres aeroports també funcionin i rebin més vols. Després desenvolupant la ciutat aeroportuària, igual que volen fer les compensacions ambientals pendents bastant a correcuita, el que no s'ha fet en 20 anys ho pretenen fer en pocs anys, i llavors, primer han de fer les pendents, i llavors, quan hagin fet les pendents, han de fer les noves, perquè es carreguen un tros de la Ricarda i un tros del Remolà. I, segons diuen ells, aquestes compensacions seran tan bones, que de cada hectàrea que es carreguin en posaran 10 noves. El paper ho aguanta tot, han fet un informe fantàstic que ho aguanta tot. Bé, com us explicava, el DORA 3 és el de l'anterior ampliació, i llavors el que passa ara és que, com tots aquests requeriments d'Europa, les compensacions anteriors i les actuals, ells saben que això no ho poden fer en 5 anys, sembla ser que aquests 3.200, una part aniran amb aquest DORA 3, el que començarà ara, i una altra part aniran a l'any següent. O sigui que ja estem allargant la possible ampliació uns 8 anys, una cosa així, perquè ells veuen que no ho poden fer i han de fer molts estudis, molta cosa. Però, malgrat això, malgrat que potser ara no aniran als 3.200, ells ja han començat, i han començat bastant a saco. Aquest és el seu cronograma, que més o menys van seguint, i ja estan licitant ara, que crec que encara no ha sortit, el pla director per l'aeroport, que guiarà com serà l'aeroport en els propers 30 anys, és a dir, ja parlen d'ampliacions, en plural, que fa fredar, i això ja l'han licitat per 5 milions d'euros, i em direu, 5 milions d'euros per fer un pla director? Doncs sí, perquè han d'anar a Europa i convèncer que aquest és el millor pla director del món mundial, i anar a Europa i els lobbies, doncs això val diners, és així. És així. I també han començat a elaborar l'avaluació ambiental estratègica i això ho paga AENA, ho paga l'Estat, però la Generalitat, per ajudar una miqueta, ha contractat una consultoria experta en temes ambientals per assessorar-los i anar a Europa també intentar fer una mica de lobby. Per què nosaltres pensem que no s'ha d'ampliar l'aeroport? Això ho passo ràpid perquè em sembla que són motius bastant evidents, però hem de pensar que tot el delta no és un espai agrari, un espai natural, tot està interrelacionat. Si tu et carregues una cosa, afecta. Si tu carregues espais naturals, afecta els espais agraris, afecta l'aqüífer, afecta tot. I ara el delta ja, el 60% del delta està sota el ciment. És a dir, que qualsevol petita cosa que per nosaltres ens pugui semblar ai, però si és que només són 500 metres, això es pot acabar carregant l'aqüífer i carregant tot el funcionament del delta. I llavors ja ens podem una mica començar a acomiadar. Però és que a sobre, i aquella dada és bestial, o sigui, en 20 anys s'han perdut el 80% de les aus hivernants i el 91% de les espècies. I això és perquè no s'han fet les compensacions pendents que incloïen un pla de gestió que tot això ho controlés, i no s'ha fet. Però és que a sobre també es carreguen part dels espais agraris, perquè clar, si han de buscar 250 hectàrees per compensar el que es carreguen, no hi ha 250 hectàrees, és a dir, l'únic lloc on hi ha 250 hectàrees són espais agraris, o sigui que una part dels espais agraris també quedaran tocats. Perquè tampoc volem que s'ampliï l'aeroport. El tema d'efectes amb la salut. Tu has passat una miqueta, ja ho has comentat bastant, o sigui que no hi ha res més a dir, però si volen 90 operacions a l'hora vol dir més soroll i més contaminació. Hi ha estudis recents, i a més ara sortirà d'aquí poc un altre, que estan estudiant el tema no només de la contaminació dels valors de NO2, sinó les partícules, i les partícules les més petites. I sembla ser que el que surt és bestial, sobretot per les poblacions properes a l'aeroport de Barcelona, o sigui, el que és el Prat, Hospitalet,
Cornellà. I, a més, és com molt evident que aquesta contaminació de partícules ve dels vols. És a dir, s'ha medit que quan en l'aire no aterren, augmenten moltíssim aquestes partícules. Pensem que aquestes són de les més perilloses de totes, vull dir que provoquen càncers, hipertensió, vull dir, una pila de malalties. Vull dir que al final això ho acabem pagant entre tots, perquè és més despesa de salut, de serveis sanitaris. I a banda d'això hi ha el tema del soroll, que sempre és queda com una mica amagat, però hi ha poblacions com Gavà i Castelldefels que ho pateixen d'una manera molt bèstia. Vull dir, hi ha moments que cada 2 minuts tenen un avió per sobre, a sobre d'escoles, a sobre de centres sanitaris. Vull dir que psicològicament també és un gran problema per a aquestes poblacions. Un altre tema és l'emergència ambiental. També una mica ho has comentat, però és que les emissions de l'aviació són 6 vegades més del que serien les emissions de Rodalies. O sigui, estem parlant després dels creuers, que és el més contaminant, que també és una altra lluita que tenim a Zeroport, però les següents són els avions. Però és que l'aeroport de Barcelona té més del doble de les emissions vinculades a la ciutat de Barcelona. Només l'aeroport, o sigui que és molt. I aquesta ampliació s'ha calculat que més o menys entre les emissions del 2019 a les emissions que podria tenir amb aquesta ampliació augmentarien un 52%. És a dir, augmentarien les emissions O sigui que ja no seria el primer emissor de la ciutat, sinó que seria el primer de calaix. Parlant d'emissions, Europa diu que el 2030 hem de reduir un 55% de les emissions. Això és el que diuen, i que l'objectiu és de 0 emissions al 2050. Llavors, com es munten aquesta pel·lícula a Europa? Perquè, clar, ells pensen que s'ha de millorar l'eficiència dels avions, utilitzar els combustibles que li diuen SAF, que són aquests nous combustibles sostenibles, que se'n sent molt a parlar, i també que volen fer vols elèctrics o d'hidrogen o coses d'aquestes. Però el problema què passa? Que és que encara que tot això funcionés, les previsions de les companyies aèries creixen molt més del que podria créixer aquests combustibles alternatius. És a dir, que una cosa es compensaria a l'altra. I, al final, el que nosaltres veiem és que tot el rato estan fent un greenwashing, una neteja verda del tema de l'aviació. Per exemple, sentireu dir a l'aeroport que va cap a zero emissions. Això ho sentireu dir molt. Són les emissions de l'aeroport, que tampoc arribaran a les zero. Però és que el problema no és el que passa a terra, el problema és el que passa a dalt i això no ho diuen. O sigui, sempre van fent aquestes trampetes, sempre estan. I llavors, això, que si les SAF revitalitzaran l'Espanya rural... Nosaltres el que pensem és que realment l'únic camí real per reduir les emissions és de créixer l'aviació, en tots els aspectes i a tot arreu, de créixer l'aviació i tots els temes, tots els vols. Molt ràpid us explico el del SAF perquè és un tema que surt molt. Aquests combustibles alternatius és una obligació, en teoria, a l'acord Refuel Aviation de la Unió Europea ha posat uns baremos pels quals ha de tenir i, en teoria, el 20%, el 2035, el 20% dels combustibles que utilitzin els avions de la Unió Europea ha de ser aquest. I el 2025 havíem d'estar al 2%. Doncs ara no arribem ni a l'1%. Això és com està funcionant això. I què passa? Que té molts problemes, això, i per això les companyies aèries no ho estan fent servir. El primer és el preu, és molt, molt més car. Llavors, què passa? Que en un moment en què ja els estan augmentant els costos per tot arreu, a sobre els estan augmentant i no ho volen deixar fer servir. Però té altres temes darrere que no són massa... que és, per exemple, que una part d'aquests combustibles venen de conreus específics per fer biocombustible per poder anar amb els avions. Llavors, clar, entren completament en competència amb els conreus. Amb els conreus no, com deien allà de l'Espanya vaciada, sinó conreus arreu del món. I una altra cosa és que una part, perquè hi ha molts tipus de combustibles SAFs, ara no entraré perquè tampoc és el moment, i si no després feu preguntes, però hi ha una part d'aquests combustibles SAFs que per produir-los no es fan servir combustibles verds, es fan servir combustibles fòssils, amb la qual cosa estem igual i estem emetent exactament igual. O sigui que per molt que diguin, doncs els SAFs no són la solució i a més provoquen que sigui molt més car. Motius pels quals tampoc hem d'ampliar. Aquest jo crec que és molt important i que es parla poc, però volar és el mitjà del transport socialment més injust. I això és així, les estadístiques ho diuen. Només un 1% de la població que vola provoca el 50% de les emissions de l'aviació comercial.
I de tot el món, un 80% de la gent de tot el món no volarà, ni ha volat, ni volarà mai. O sigui, nosaltres perquè ho veiem des d'un punt de vista del primer món, en una ciutat turística, però realment el que és la visió global no és així. Però malgrat això, el nostre president, quan va un mes o dos després de pujar, d'agafar el càrrec, una de les primeres notícies que va dir és que ell, amb aquest mandat, la seva prioritat era ampliar l'aeroport. No va parlar massa de rodalies, no va parlar massa d'altres mitjans de transport. Ell anava, i segueixen anant, en voler ampliar l'aeroport. I llavors, al final, el que veiem és que el govern vol invertir en un mitjà de transport que és un dels més contaminants, que és molt elitista i molt injust. I cap aquí va. I llavors, aquí, si ho contrastem amb el que passa a Rodalies, doncs és com una mica de dir, aquest govern, per qui governa, no? Governa per uns pocs, per uns lobbies, o està governant per la majoria? I aquí també això va molt lligat amb el model econòmic que s'està implantant aquí a Catalunya, que és que ja els hi va bé aquest model que tenim per ara, de model basat en el turisme i amb les grans, turisme, grans esdeveniments, fires i amb atraure gent de tota manera. Perquè no hem d'oblidar que l'aeroport de Barcelona és un aeroport de low cost. És el primer aeroport d'Europa amb low cost. Aquí hi ha la llista dels aeroports del món de low cost i és que no es veu massa bé, però d'Europa és el primer i estem en el 8è del món. Un 70 i pico % dels vols que arriben a Barcelona és low cost. És a dir, que aquí ens venen vols de low cost, la resta no. I més del 60%, ara ja s'apropa al 70%, de la gent que passa per l'aeroport de Barcelona són turistes o venen per oci, amb tot el seu sentit més ampli. Què provoca això? Doncs el model econòmic que tenim aquí, i que potser tampoc no us has d'explicar massa, però és un model basat en el turisme, que encareix els barris, que provoca grans problemes d'habitatge a la ciutat, però també provoca grans problemes de gentrificació, molta gent ha de marxar de la ciutat, però també ens canvia els barris, també ens satura els serveis públics, en tot el sentit, ens satura la neteja, ens satura també la sanitat, ens satura el transport públic de Barcelona, perquè és així, en determinats llocs i línies d'autobusos, penso en les del Parkway, jo visc propera i ho pateixo, és com impossible, si no l'agafes a les 7 del matí ja no puges a l'autobús. I a sobre, perdoneu, és un sector que està en mans de grans fons d'inversió i grups multinacionals, és a dir, que molta part dels beneficis no es queden aquí, se'n van fora. I això és un exemple de la indústria turística el que representa. Els salaris anuals de la indústria turística, els bruts, són un 20 i pico %, 22, entre 20 i 22% més baixos de la mitjana dels sous de la ciutat. I això és així, és a dir, són sous molt més baixos, més precaris, més inestables, però la renda bruta disponible, per exemple, aquest és molt interessant perquè la renda bruta disponible en municipis que són turístics que ens podríem pensar, són molt rics perquè tenen turisme, doncs no, estan per sota també de la mitjana. És a dir, que el fet que hi hagi turisme el que fa no és que tota la societat sigui més rica. Hi ha una part de multinacionals i d'empreses que sí que es fan riques i molt riques, però hi ha una part de la població que s'empobreix molt. I això no ho diem nosaltres, que som activistes i tal. Això hi ha un informe que ha sortit, no sé si n'heu sentit parlar ara, que es diu Informe Fènix, que l'han fet economistes d'un determinat prestigi i que no poden dir-se que són massa revolucionaris. Ells mateixos han dit que seguir amb aquest model ens porta a empobrir-nos cada vegada més. Doncs bé, l'ampliació de l'aeroport el que va és cap aquí, a fer-nos més dependents, més pobres, més fràgils i més expulsió de la gent de la ciutat. Per un altre costat, és el transport, l'aviació és el transport més subvencionat fiscalment i per això passa que anar amb tren, per exemple, a París, és moltíssim més car que anar amb avió. No és perquè l'avió no sigui car, és perquè l'avió està molt subvencionat. Té privilegis fiscals, com que, per exemple, el querosè està absent d'impostos, el querosè dels avions.
L'IVA és només un 10% i amb els vols domèstics. Amb l'internacional no té IVA. No té IVA, O sigui, a Espanya no hi ha impost als bitllets. Hi ha països europeus que han implementat un impost als bitllets. Aquí a Espanya mai s'ha fet. I, a part, reben subvencions. És bastant conegut la gran subvenció que va rebre Ryanair per instal·lar-se a Girona, que després, al cap d'uns pocs anys, se li va donar una enorme subvenció i al cap d'uns pocs anys van decidir que no, que era millor anar a Barcelona perquè els donava més negoci i ja havien cobrat la subvenció i, per suposat, no la van tornar. S'ha calculat que tot això implica un forat fiscal de 4.600 milions d'euros anuals. És a dir, si tot això es cobrés, els bitllets d'avió serien més cars, però ingressaríem 4.600 milions d'euros. I això serviria com a mínim per... Crec que es podria començar a arreglar Rodalies amb això, no? I això és un resum dels grans números. En aquest DORA, que aprovarà ara AENA, van els 3.200 milions de l'ampliació de Barcelona, però en total són 13.000 milions d'euros a tot Espanya. Això per un costat. I després hem de sumar-hi que els privilegis fiscals suposen uns 4.610 milions d'euros. I què passa amb la gent? Què opina? Doncs fins fa uns pocs anys encara guanyava el sí a l'ampliació, però des de fa ja, a l'última enquesta, ja el no a l'ampliació ja ha passat del 50%, ja estem gairebé al 51%. I es va fer una altra enquesta molt curiosa que van dir a què destinaria vostè els recursos públics de forma prioritària. I aquí hi ha gent que vota esquerra, dreta, o sigui, hi ha tots els espectres de vot. I tothom destinaria, el blau, és que no es veu massa, però el blau és Rodalies i el verd és l'aeroport. És a dir, que la gent majoritàriament s'hi ha de triar. Tots aquests diners els dedicaria a Rodalies o al transport públic i no ampliar aeroports, que fa servir. I què fan? Doncs res, fan la connexió que he comentat de Girona, que va costar 130 milions d'euros, o fan la R Aeroport, que és l'única, crec, línia de Rodalies que s'ha fet, nova, que ha costat 400 milions d'euros. I tot això està orientat al turisme, no està orientat a la gent de... I ja acabo ràpid. Contra qui lluitem? Doncs contra aquesta colla. AENA és una empresa que és pública, però té un 49% que són privats. Que les accions són privades. I qui hi ha amb aquestes accions? Doncs hi ha tota la colla de sempre. BlackRock, Bank of America, Morgan Stanley, fons d'inversions internacionals. I realment, al final, qui mana a AENA no és tant a l'Estat, sinó manen aquestes empreses, que tenen el 49%. I AENA no acaba funcionant com una empresa pública, sinó acaba funcionant com una empresa privada que ha de maximitzar els seus beneficis. I ja està, i funciona així, quan no hauria de ser, perquè és una empresa pública. Que us he posat fotos del president, del senyor Sargatal, aquella és la taula per l'ampliació que veieu tots senyors, i com sempre. I després, contra qui lluitem? Doncs contra el Foment del Treball, que va ser el primer que va dir s'ha d'ampliar l'aeroport, perquè així no podem continuar, i qui hi ha darrere del Foment del Treball? Doncs totes les grans empreses de Catalunya i d'Espanya que veuen amb una ampliació de l'aeroport no els importa tant quanta gent arriba a vendre o no, però ells veuen 3.200 milions d'inversió pública a repartir. I això són molts diners. I ells van a per això. El que volen és tots aquests contractes, que són molts contractes, és veritat, vull dir, aquí les pot xocar molt. I el que volen és això. La resta, doncs, els importa ben poc el que pugui passar. I llavors nosaltres no ens quedarem aturats, hem decidit que, malgrat que això és una lluita que, com veieu, serà molts anys, perquè no és una cosa que començarà ja, ni molt menys, però hem dit, ells ja s'han començat a moure i nosaltres ens volem començar a moure, i llavors, ja hem convocat ja pel dia 20 de setembre, que just farà 5 anys de l'anterior mobilització, per fer una mobilització en contra de l'ampliació de l'aeroport. I us puc avançar que això és notícia de fa pocs dies, perquè no ho hem acabat de decidir, que l'inici de la manifestació serà en una estació de Rodalies, segurament a Passeig de Gràcia, per poder una miqueta assenyalar que això és el que hauria de ser. I bé, doncs això és tot. Gràcies.